4 ous, 120 grams de farina de repostería sense gluten, 120 grams de sucre, sal, una culleradeta de llevadura, 250 grams de maduixes, 250 grams de mascarpone, 80 grams de sucre glaç, 200 mil·lilitres de nata líquida, un iogurt grec. Preescalfem el forn a 180 graus. Tamisem la farina, la llevadura i la sal. Separem les clares dels rovells. Batem els rovells amb el sucre fins que quedi una massa cremosa. Muntem les clares a punt de neu. Ara les barregem a poc amb la mescla anterior. I després amb les farines tamisades. Hem posat paper de forn a una safata on hi posem la massa ben repartida. Ho introduïm al forn uns 10 minuts. Posem sucre a un drap de cuina net i col·loquem la massa cap per avall. Traiem el paper de forn, l'emboliquem amb el drap i ho deixem refredar. A un bol posem el mascarpone, el iogurt grec, 3 cullerades de sucre glaç i ho batem. Ho barregem amb les maduixes tallades a trossos. Ara muntem la nata i l'afegim a la mescla anterior. Ja podem farcir el braç. L'ensucrem amb la resta de sucre glaç fins que quedi ben cobert. L'hem posat a una safata, li hem tallat les puntes i l'acabem d'ensucrar. El decorem amb unes làmines de maduixes.